Gràcies. Continueu, una pregunta. Continueu anant a la peixateria a comprar el peix? Sempre. Sí. Sempre. De quan en quan. I si no, on el compres? Si no, al centre comercial. Bueno, que hi ha una peixateria, per tant, també allà. Aviam, és que heu de saber, gràcies a tots, que des del 2016 han desaparegut el 24% de les peixateries a Catalunya. Podríem dir, per tant, que estan en cert risc d'extinció. I un dels motius és el desconeixement que té la gent amb els peixos i els preus que tenen. De fet, la Júlia avui ha sortit al carrer convertida en peixatera per comprovar-ho. Mireu. Que la gent ja no va a les peixateries? Doncs cap problema, la peixatera va a la gent. Mira quin gènere, nena, fresc, fresc. Que li agrada el peix a vostè? I tant. Tu saps identificar els peixos o no, quan vas a la peixateria? No, de veritat que no. No, la veritat és que no. Si vol comprar, ha de saber identificar-los. A veure, què és això? Sembla un lluç. No sé, no sé, no sé. Rape? El rap, eh? Lluç. Però no li xivis, home. Quant me'l compraries? El quilo? No sé, a... 15? Jo què sé, 20 euros al quilo. 20 euros al quilo. Per vostè. Aquest amb la cara paga. Això sembla un rap. Ah, veus, aquest sí que el sabia. Sí. Que no sé ni què és un rap. De què fa cara aquest peix? Té una cara peculiar, eh? Sí, sí, aquesta sí. Sí, no, no és el més maco, la veritat. De rap. Li està xivant. No, no, doncs de, això, que era rap. Lluç. No, rap. Aquest d'aquí, aquest m'agrada molt a mi. La bruixa, pot ser. Això no sé el que és. Com va, així o així? Suposo que deu anar així, perquè... No. No tinc ni idea. Aquest és el turbot. Ah, sí. No tens algú típic, el Nemo, aquest que sigui més... Un de ben facilet. Mira que maco, aquest. Aquest és aquell tan lleig. El Roseta. El Roseta. Això pot ser una escòrpora? Molt bé! Sí, va, aquest és fàcil. Aquest sí, la dorada. L'aurada, eh? L'aurada. És un gos? Això... Hòstia... El... El salmó... Salmó... De moment no en portem ni una, eh? Ni una, ni una. Ni una. Aquest d'aquí. Aquest, el llenguado. Hòstia. Et dono una pista. Aquest és caret. Sí, no, és que no sé, la cara que... Això com ho tenim? Deixa'm veure. Llenguado? És un llenguado! Quant va el quilo, el llenguado? Sí. No sé, cada un que et surti a 8 o 9 euros. I quin tipus de peix mengeu a casa vostra, a veure? Salmó. Sí. Salmó. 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 Només salmó? Calamars. A callar. El més econòmic, la veritat. Sí. Està provadíssim, vostè. Mira, li dono el cistell. Cap a casa, que ho gaudeixi molt. Gràcies. Ai, Alicia, bon dia, com estàs? Hola, bé. De Peixos Alicia, del Poble Nou. Sí. No en sabem gens. És flipant. El tema és perquè la gent avui en dia va a les botigues, als súpers, als magatzems, i compra tot en filet. Aleshores, s'acaba desconeixent el peix. Però vosaltres noteu que hi ha menys clientela? Sí, sí, sí. Sí? Sí. Perquè jo, el que jo penso, que abans havia sempre una àvia, una tieta a la casa, i sempre es feia el peix. Sempre havia algú que podia cuinar el peix, que tenia temps per cuinar, per comprar, yeah. I ara tot això s'ha perdut. La dona ha sortit a treballar i... Yeah. Quin peix compra la gent? Principalment, el que més es ven és el lluç, perquè té més... Sí, té més possibilitats de poder-lo treballar, o sigui, per fer-lo al forn, per fer-lo fregit... És fàcil de fer. Per fer-lo a la planxa, és molt més fàcil. És fàcil de fer. És molt més fàcil de cuinar, la veritat. És més fàcil de cuinar. I, no, és i, que, clar, i ara es demana molt sense espina. Avui en dia, un lluç a rodanxes és molt difícil fer-ho. Tothom vol sense espina, sense espina. Clar, ho volem ja tot fet. Mira quina estesa, aquí més xula. Sí, sí. Aviam, mira, ens hem proposat... superar, la mandra, perquè a vegades fa mandra, perquè caram, i com el faig, perquè no en sé si me'l netegen a la peixateria o no. I també... Perdona que t'atalli, no. Què? I també perquè la gent té molt al cap el peix fregit. El peix fregit engreixa, això i l'altre. No faig peix perquè té que ser fregit. Tu t'ho trobes a la peixateria, que t'ho diuen? Sí, sí, llavors tens que anar... Doncs... Jo ara mateix estic amb una dieta, no? Doncs vaig investigant. Vaig fent plats que són més sants i més naturals, i no engreixen. Per exemple, el lluç, si tu el poses amb una safata, amb una miqueta d'oli, al forn, en un moment està fet i és sa. I això no té... Ni embruta ni té feina.
Però la gent pensa, ui, no, ara tinc que posar la paella amb l'oli, això, l'altre... Se'ls hi fa un món i has d'anar, doncs... I després hi ha el tema del preu, no? No en trobes? Sí, però el tema del preu... Si tu compres peix de temporada, que és quan... Ah, clar. Si tu, per exemple, vols... Si només menges salmó... Clar, i si tu vols un llenguado, per exemple, quan no és l'època, doncs el pagaràs caríssim. O si cobres un llenguado quan és l'època, doncs el pagues més econòmic. Ara mateix ve una època de peix blau. Ara sí que és veritat que el peix blau va molt car, però ara ja començarà a baixar i també la gent no... Què podríem fer aquest cap de setmana? Jo sé que hi ha gent a casa que diu, va, avui vaig a la peixateria o demà al matí i ho enllesteixo. Què podríem fer? Així, fàcil i que no sigui molt car. Fem-ho allò per totes les butxaques, Alícia. Doncs no sé, podríem fer rap a la planxa... Bé, el rap és caret, ara estem en una època que el rap va car. Podríem fer lluç, que ha baixat molt, aquesta setmana ja ha començat a baixar. I el podríem fer, doncs, no sé... Jo l'altre dia et vaig dir una recepta que és súper. Ara, aviam, Alícia. Vaig agafar una cassola, vaig agafar pebrot, ceba, tomàquet, carbassó, i tot amb cru a la cassola, amb una miqueta d'oli i una miqueta d'aigua que es anés estovant. Quan aquestes verdures estaven estovadetes, vaig posar cigrons, que els compres a la graneria, no de pot. També. Fem consum de barri. Aleshores vaig posar els cigrons i vaig agafar el lluç, que li vaig treure l'espina, li vaig treure la pell, i amb el mateix vapor el vaig posar així, amb el mateix vapor es va cuinar. I tenies un plat únic... Clar, però tu per què saps treure la pell? Jo ara hagués de treure la pell d'alguna cosa. La peixatera, si és tan xitxaratxera com jo, te la treu. Sí, perquè tu ets estupenda, ja m'ho han dit, això. La peixatera te la treu. Li dius, Alícia, treu-me, veniu a la meva peixateria i us la trec. A qui ens has portat? Lluç? Mira, lluç. El lluç. El rap. El rap, el llenguado. El llenguado. Què és això? Això és llucet del bou. Això són el lluç en petit. I a tot això? Això te volia parlar. Jo admeto que alguna vegada, al principi, quan comences a anar comprant, diu, et guardo l'espina. I jo, per què serà l'espina? No? Per què l'hauria de guardar, això, quan tenia 20 anys? Sí, això és per fer fumets. Caldo, no? Per fer fumets, per tindre bases, per fer una fideuà, per fer un bon arròs, hasta per fer-te a la nit uns 4 granets d'arròs, una miqueta de pa fregidet, i això és un... Ja està, consomé de nit que... Fantàstic, fantàstic. Que et va de conya. Molt bé, veig aquí també has vingut amb el teu ganivet. No sé, fes-nos això que podríem fer. Doncs no sé, jo te volia fer el que tu vulguis, però si vols et feia el lluç de la manera que t'he explicat. Vinga, aviam com ho hauríem de fer. Tenim temps? Tenim temps, un minut, em diuen. Vale, i de mentre us explico el fumet... Digue'm, no, si no només com treure la pell... Bueno, si no trec l'espina no puc treure la pell. D'acord. Veus? Aleshores... És que no sé qui mana a mi, que jo m'hi fiqui aquí, saps? Llavors, jo el que te volia dir era anar fent, per exemple, mentre jo treia la pell d'aquest peix i jo t'ho ensenyava, només farem una part i ja està. Sí. El tema de fer un fumet de peix, com el farem, el fumet de peix? Agafarem una ceba, un tomàquet... Sí. Uns allets, i els posarem en una cassola amb oli, i els fregirem. Mira, veus? Llavors, te faré un trosset. Fa tan fàcil. Bueno, són molts anys, pensa que... Mira, pam. Tenia 13 anys i ja treia... 13? Sí, carinyo. Quants anys? A quina et lleves? Jo vinc d'una generació de 4 peixaters. La meva família, els meus besavis, ja venien peix pel carrer. Caram. Els meus avis es van posant al mercat de Poblenou. I allà hi ets, tu? I allà hi estic jo. Escolta'm, i t'hi poses molt d'hora? Jo a les 4... Mira. Les 4 del matí. 4 i mitja em llevo. Vaig a Mercabarna, compro. Vaig a la botiga, la monto, despatxo. Frego i me'n vaig cap a casa. I avui encara has tingut nervi per venir fins aquí. Alícia, moltíssimes gràcies. No he acabat d'explicar el fumet. Explica'l. Poso la ceba, el tomàquet, el pebrot, uns allets, ho fregeixo i llavors poso el peix, el fregeixo, l'enrosseixo i quan tu dius aquest peix ja me'l menjaria, li poses l'aigua. I que comenci a bullir mitja hora, 3/4, i ja ho tens. I ja estaria, així de fàcil. Va, m'animaré a fer-ho, Alícia. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Has de tornar un altre dia, d'acord? Vinga.